Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes al càsting de la Cucafera Busca Princesa i Cavaller 2024 en el marc de les festes de Sant Magí 2024 de Tarragona, que ja les tenim en marxa. Recentment doncs, vam ser testimoni, ja ho sabeu, de com en les festes del barri del Port doncs, la Cucafera durant aquest any ha tornat a hibernar, ha tornat a despertar. I què necessitem? Doncs un valent cavaller que sigui capaç de capturar-la i una princesa que, segons la llegenda, doncs, pugui domesticar-la. Per això hem obert un any més doncs, aquest càsting, en una edició que, de fet, doncs, fem 10 edicions enguany de la Cucafera Baixa, amb moltes sorpreses que us desvetllarem properament. Això doncs, és la representació de la llegenda de la Cucafera, que, com sabeu, doncs, fem cada any en el marc de les festes de Santa Tecla, en l'acte la Cucafera Baixa, de fet, en aquest mateix emplaçament, aquí a la plaça de les Cols. Ara el que vull fer és, si us sembla, abans de cridar els candidats i candidates, que suposo que estareu ja molt preparats perquè aquests dies heu estat fent els vostres assajos, és cridar a dues persones doncs, que saben bé què és això de capturar i domesticar la Cucafera. Demano un fort aplaudiment i que pugin a l'escenari els candidats, el cavaller i la princesa de l'any passat, l'Arlet Atzarà, un fort aplaudiment, i el Max Bursom. Un aplaudiment. Què tal, com esteu? Bé? Bé. Home, us feu grans, eh? Sí, no sé. Expliqueu-nos una mica, fiqueu-vos més aquí, més al centre, la vostra experiència. Vosaltres vau pujar en aquest escenari l'any passat també com a candidats, no? Us vau apuntar perquè volíeu ser princesa i cavaller i ho vau aconseguir. Arlet, explica'ns una mica tu per què et vas apuntar al càsting. A veure, jo em vaig apuntar més que res al càsting perquè trobava que era una activitat molt xula i que podia fer. Llavors, aconseguir-ho va ser molt guai perquè va ser una de les millors experiències de la meva vida. Vas vindre molt nerviosa, tu, per als nens i nenes que estan avui esperant? Sí. A veure, la veritat és que vinc nerviosa perquè... Perquè és un moment decisiu, no? Exacte. Max, vinga cap aquí. I tu, per què et vas apuntar tu al càsting? La meva germana, que fa que seria la tercera vegada que s'apunta, al segon any, bueno, el primer, vaig veure com ho feia i jo em volia presentar. El segon any em vaig presentar i vaig guanyar. I què et va dir ella? Ella intentant, i tu, ala? A la primera. Avui es torna a presentar, no? Sí. I com ho fa? Com ho porta? Molt bé. Això és el càsting que us vau apuntar amb aquesta finalitat. I l'experiència, com va ser l'experiència de veure aquesta plaça plena de gent de gom a gom, pujar a sobre de la Cucafera, capturar-la... Va ser fàcil o difícil capturar la Cucafera? Va ser molt fàcil. Em va costar una mica, però sí. I tu? A veure, jo ho vaig veure molt intensament, perquè cada vegada que veig la catedral o que veig el parc on ensejava, doncs va venir els records, llavors... És una molt bona experiència. Quin adjectiu posaríeu en aquesta experiència per vosaltres? Més o menys un 8. Espectacular. Espectacular. Molts dels nens i nenes diuen que és inoblidable l'experiència. Sí, aquesta seria la paraula. Vale. Quin consell podríeu donar vosaltres als candidats i candidates que avui venen a rellevar-vos, a intentar rellevar-vos com a princesa i cavaller? Què els hi diríeu? Que no s'afiguin molt nerviosos, que no s'afiguin intensos, que confien en si mateixos i que estiguin amb molta seguretat. Doncs que ho facin com ells creguin i que si no ho segueixen a la primera, que ho tornin a intentar. Clar, perquè ja sabem que el càsting va dirigit a nens i nenes de 6 a 12 anys, no? Enguany, de fet, a les edats que estan apuntats, encara tenen oportunitat d'altres anys seguir-se apuntant. Si no aconsegueixen, no passa res, se pot seguir intentant. Molt bé, doncs, quin cavaller, quina princesa, quina soltura tenen parlant, eh? Ja ho heu vist. Un fort aplaudiment per ells i després vindreu a fer el relleu. Bé, hem de dir que enguany hem tingut un bon grapat de sol·licitud per participar en el càsting. De fet, elles sempre són més atrevides. Teníem 11 candidates a princesa, una última hora ha caigut i no podrà participar, i de candidats a cavaller teníem 4, que finalment només 2
han sigut valents de vindre al càsting. De seguida els cridarem, però vull presentar-vos al jurat d'enguany i demano un fort aplaudiment. D'una banda ens acompanya el Marc Garcia Llaurador, gerent de la pastisseria Velvet, que enguany doncs s'ha volgut sumar i aportarà un obsequi pels guanyadors. Un fort aplaudiment. Ens acompanya també Pilar Budesca, tresorera de l'Associació Cucafera de Tarragona. Moltes gràcies. I ens acompanya l'Edgar Atzarà, que és el pare de la princesa de l'any passat. Un fort aplaudiment també, moltes gràcies. Molt bé, ja sabeu que el jurat el que tindrà en compte és pues, la soltura dels candidats, que se sàpiguin el poema de memòria, quina gestualitat tenen sobre l'escenari, la tranquil·litat. Si us poseu nerviosos, us equivoqueu, no passa res, tornem a començar i ho tornem a fer. D'acord? Abans de començar, el que sí que vull fer és dir-vos que enguany els participants, tots els participants, obtindreu una xapa de la Cucafera de Tarragona. D'altra banda, els guanyadors, a part de tindre l'experiència inoblidable de ser la princesa i el cavaller de la Cucafera i representar la llegenda, doncs també tindrem un obsequi en cortesia de la pastisseria Velvet, com dèiem, un xec regal de 30 euros pel parc del Mercat de Tarragona, que també enguany és col·laborador de la Cucafera, i un cop acabada la baixada, quan acabem a la plaça dels Carros, doncs cavaller i princesa tindran també de forma especial la samarreta commemorativa de la baixada i a part estaran convidats com cada any al sopar infantil de la Cucafera, de la Cucafera petita. Vinga, doncs anem ja amb el càsting de cavaller. Farem primer els nens, perquè com que el primer que necessitem és capturar la Cucafera, necessitem un cavaller. Donem un fort aplaudiment al primer candidat, l'Edai Roig, de 7 anys. Què tal, Edai? Bé. Sí? Explica'ns una mica, quina edat tens, presenta't una mica davant de la gent, va, que et coneguem. Tinc 7 anys. Perquè l'any passat me vaig presentar. Jo crec que ho vaig fer molt bé, però no em vam agafar, per això aquest any me torno a presentar. Molt bé. L'any passat tenies 6 anys, era la primera edat que podies presentar, no va ser possible, i ets un exemple de tornar-ho a intentar, eh? Sí. Estàs més preparat enguany, creus? Sí. I el poema ja te'l sabies? Sí. M'han dit que ets molt fan de la Cucafera. Per què? Per què aquesta bèstia i no una altra? Perquè tira caramels per la boca. Això és un bon al·licient, eh? I mira, bé que portes una samarreta on surt la Cucafera, de fet. Sí. Aquesta és la bèstia més guapa. Sí. Si me dius el contrari, no m'estranyaria molt. Aquí surten més. Com ha anat el poema? Tu ja te'l sabies, però l'has hagut de repassar molt o no? Sí. Ens el demostres? Com estàs? Nerviós, no? Sí. Estimada donzella, he aquí el cavaller que ha apressat la Cucafera tan temuda per la gent. Jo us entrego a la bèstia. Feu ara el ritual per domesticar aquesta fera i que no et torni a fer mal. La vostra mà i bones paraules sé que seran suficients. I per tots molt admirades, la Cucafera aquí la tens. Molt bé, un aplaudiment. Vine cap aquí, Dai. Com ho has fet? Tu quina nota et posaries? 10. Molt bé. Un fort aplaudiment per l'Edai. Molt bé. Anem amb el segon candidat. En aquest cas, com que només tenim dos, serà com un combat cara a cara, eh? Eric Cabero, de 9 anys. Un aplaudiment per l'Eric. A veure, prova el micro, a veure si... Hola? Hola? Ara, molt bé. Eric, explica'ns, tu tens 9 anys, no? Sí. Sí. Per què t'has presentat tu al càsting? Perquè mon germà fa 5 anys ho va fer. I va dir, doncs jo també. Sí. Ell t'haurà explicat la seva experiència? Sí. I què t'ha explicat? Que va ser molt divertit. I que li va agradar molt. A ell li va costar o no això de capturar la Cucafera? Quins consells t'ha donat?
que no tingui vergonya i que passi el que passi ho faré bé. Mm-hmm. Molt bé. Tu, el poema, suposo que quan ell estava ensajant en el seu any ja el anaves escoltant i escoltant i escoltant, no? O sí, què? Sí. I enguany te l'has tingut que aprendre tu. Com ha anat l'aprenentatge? Bé? Sí. És fàcil, difícil? Una mica difícil. Sí? Sí. Quina part és la més complicada, potser? La que t'atrabancaves? La del final. Sí? I ara ja te la saps bé, no? Sí. Tu has vingut nerviós, estàs tranquil o què? Una mica nerviós. No passa res, eh? Vinga, quan vulguis. Estimada doncella, he aquí el cavaller que ha atrapat la cucafera, tan temuda per la gent. Torna a començar, no passa res. Torna a començar. Estimada doncella, he aquí el cavaller que ha atrapat la cucafera, tan temuda per la gent. La vostra mà. La vostra mà i bones paraules sé que seran suficients i per tots molt admirada... Ai, no. Sí, sí. I per tots molt admirada la cucafera, aquí la tens. Molt bé, un aplaudiment. Què? Què ha passat? Els nervis que han traït, no? No ha passat res. Vols tornar-ho a dir? Tot de carrerilla? Sí? Vinga, va, de carrerilla. Estimada doncella, he aquí el cavaller que ha atrapat la cucafera, tan temuda per la gent. La vostra mà. La vostra mà i bones paraules sé que seran suficients. I per tots, hola. Per tots, m'han mirat la cucafera aquí la tens. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé. Ai, els nervis. Quina ràbia fa això dels nervis, eh? Que juguen males passades. Va, ara anem amb les princeses, les candidates a princeses. La primera és la Emma Noriega, de 9 anys. Què tal, Emma? Com bé. Estàs? Mira, posa't aquí al centre. Bé. Què m'expliques? Bueno, doncs que... Bé, que bueno... A què has vingut aquí? A passar la tarda, no? Sí. Eh? Una zona agradable, no? Sí. Quina edat tens tu? Jo 8 anys. Molt bé. Per què t'has presentat al càsting? Perquè l'any passat, bueno, fa 2 anys, una amiga meva es va presentar, que es deia Sofia, i la van agafar i la vaig vindre a veure i me va agradar. I vas dir, jo també m'apuntaré a provar sort, no? Sí. Molt bé. M'han dit també que t'agraden molt les festes de Santa Tecla. Sí, m'agraden molt. Per què? Perquè la cucafera llença caramels i també perquè et puges a sobre i és molt divertit. Mm-hmm. Tu t'imagines pujada de la cucafera baixant aquestes escales? A vegades sí. I no et fa por? No. No? Jo vaig pujar un any i és un... No, no, no fa por, eh? Molt bé, com ha anat el poema? Bé. Sí? Te'l saps? Sí. Tu no vens nerviosa, que no? Com vens? Una mica. Una mica? Mm. Per què, eh? Però me'n sé. No, no res, estem entre amics, no? Vinga, ens demostres com va el poema? Sí. Vinga, doncs com vulguis. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis al personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero a la bèstia. Animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé, Emma. Bé, mira quin aplaudiment. Estàs contenta? Sí. Sí? Com ho has fet tu? Quina nota et posaries? Un 9.5. Molt bé, per no posar-te el 10 directament, no? No, un 9.5. Vale, molt bé. Doncs a veure com va, no? Sí. Hauràs d'esperar una miqueta. Moltes gràcies. Un aplaudiment per ella. Vinga, doncs anem amb la següent. Ho estem fent amb ordre d'inscripció, eh? Aroa Gironès, de 7 anys.
Aroa, què tal? Vinga, posa't aquí al centre. Com estàs? Bé. Bé? Quina edat tens tu? Jo tinc 7 i mig, d'entre de 16 anys. Dic 16 dies és el meu aniversari. Ui, ho portes ben comptat, eh? Doncs quin bon regal seria això de ser princesa, no? Sí. Per què t'has apuntat tu? Jo em vaig apuntar perquè l'any passat, com estava darrere la Bocafera, em va agradar i llavors, com vas veure a la princesa de l'any passat, em va agradar com va pujar i dir el poema. I vas dir, m'agradaria a mi també provar sort, no?, de ser la princesa aquell dia. Sí. Molt bé. El cavall ha de capturar la Cocafera, tu hauràs de domesticar-la, saps com s'ha de fer això? No ho tinc clar. No ho tens clar? Perquè nosaltres volem que deixi de fer queixalades i llenci caramels, no? Sí. Bueno, com ha anat el poema? És fàcil, difícil? No és fàcil per a mi. No? No és fàcil? Ha sigut complicat? Bueno, no. No és tan complicat, però com porto quasi un any practicar-ho, perquè jo vull ser la princesa. Com ho tenies clar des de fa temps, has tingut més temps per poder-lo aprendre, no? Sí. Molt bé. Ens demostres com ho tens? Vinga, com vulguis. Cocafera de Tarragona, solta els peus a la catedral. Et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo hi veu a la bèstia. Animeu-la i feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cocafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cocafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé, un aplaudiment. Què? Ara ja t'has alliberat, no? Dels nervis, sí? Quina nota et posaries, tu? Jo... 9,5. 9,5 també? Molt bé. Doncs haurem d'estar a veure què tal què diu el jurat, eh? Molt bé, un aplaudiment. Gràcies. Vinga, doncs anem amb la següent, la Maria Turguet, de 7 anys. Un aplaudiment. Maria, què tal? Mira, posa't aquí al centre, mira cap allà. Què? Què m'expliques? Pues... Quina edat tens, tu? 7 anys. Posa't una mica cap aquí, que fa soroll al... 7 anys. I tu per què t'has apuntat al càsting? Perquè m'agrada molt la Cocafera. Sí? I per què la Cocafera i no...? Perquè llança caramels i perquè per als nens no li fa por i perquè per a mi m'agrada molt. Però ara saps que la Cocafera no llença caramels, fa queixalades. Sí. És dolenta i per això la volem domesticar, no? Sí. Tu seràs capaç de domesticar-la? Sí. Sí? Com ho faràs? Bé. Sí? Vinga, com ha anat el poema? Fàcil, bé. Difícil? Sí, te'l saps? Sí. Vinga, demostra'ns-lo. Cocafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo li veno la bèstia. Animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cocafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cocafera de Tarragona i visca Santa Tecla! Molt bé. Molt bé, Maria. Què? Has vist quin munt d'aplaudiments? Sí. Estàs contenta? Sí. Tu quina nota et posaries? Jo un 10. Tu un 10, directament, no? Sí. Molt bé. Doncs veurem a veure el jurat que decideix, vale? Vale. Molt bé. Fins ara. Fins ara. Gràcies. Per allí, per allí. Molt bé, un aplaudiment per ella. Vinga, doncs el jurat va deliberant, van fent les seves puntuacions. Cridem a la següent candidata, la Ivet Foix, de 6 anys. Un aplaudiment per la Ivet. Ivet, què tal? Bé. Com estàs? Bé. Quina edat tens tu? Explica'ns. Tinc 6 anys. I tu per què t'has apuntat al càsting? A veure. Perquè mai... T'han enredat. Sí, no? Qui t'ha enredat? Explica'm-ho, vine més cap aquí. Qui t'ha enredat? A veure, qui t'ha dit? Apunta't. La tata. La tata. I tu què li vas dir? Què li vas demanar a canvi?
que me donava vergonya i després vaig dir que volia anar. Sí? Ah, bueno, després te va convèncer, no? Molt bé. Perquè vols ser la princesa, no?, de la Cucafera, o què? Per què? Què suposaria per tu ser la princesa? Pujar damunt. Pujar damunt de la Cucafera, no? I fer-la bona, series capaç, sí? Sí. Com ha anat el poema, en el teu cas? Bé. Fàcil, difícil? Sí. T'ha costat molt o no? No. No? I de nervis com anem? Bé. Bé? Doncs vinga, endavant, quan vulguis. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, ja llibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. En Cucafera, a partir d'ara obriràs la boca. I a partir d'ara llançaràs. A partir d'ara... Ara més llançaràs. Ara més llançaràs. Vols tornar a començar? Vinga, torna a començar, així ho fas tot de seguida. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, te demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, la llibero de bèstia, animeu-la i feu-la ballar. Cucafera, a partir d'ara... I que s'omplin els carrers de festa. Des de festa, Cucafera, la boca obriràs. I a partir d'ara, caramel ja en seràs. Visca... La Cucafera. Visca la Cucafera. Visca Santa Tecla. Molt bé, molt bé. Molt bé, un aplaudiment. Què tal, Dàlia, com estàs? Tu ets de les que has anat insistint i presentant-te, no?, demostrant doncs, que si no es pot una vegada, seguim provant, eh? El teu germà va ser cavaller i ja ens ha dit abans la seva experiència. Tu per què t'has apuntat al càsting la primera vegada, per què t'has apuntat i per què vols tornar-ho a fer avui? Jo la primera vegada em vaig apuntar pues, perquè volia provar com era professora de la Cucafera i em vaig apuntar al càsting per a veure si guanyava i poder portar. El teu germà diu que això de capturar la Cucafera és bufar i fent polles. Sí. Eh? Tu, el de domesticar-la, com ho faries? Seria complicat o no? No, no crec. Uh-huh. El poema tu ja te'l deus saber, super de memòria, no? Vinga, quan vulguis. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no em mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo alliberaré la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'ompli els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs, i a partir d'ara, carmel ja serà. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, molt bé. Dàlia, tu quina nota et posaries? La que em posi el jurat, molt bé, molt bé. Un aplaudiment. Gràcies. Molt bé, doncs estic veient que el jurat va prenent nota, van fent les seves puntuacions. Tenim més candidates. Fem pujar l'escenari ara a la següent, que és l'Aitana García, de 6 anys. Aitana, què tal? Bé. Com estàs? Molt bé. Molt bé, sí? Fa bona tarda avui, no? I aquí no fa calor, fa fresqueta. Bueno, la gent s'està venicant, però estem a la sombra, a l'ombra almenys, eh? Quina edat tens tu? Explica'ns. Jo 6 anys. O sigui, és l'edat inicial per poder-se apuntar i tu has dit, pues jo m'apunto, no? Sí. Per què? A veure, explica'ns. Per què t'has volgut apuntar? Perquè... Posa't més cap aquí. Així. Perquè a mi m'agrada ser princesa. Sí? T'agraden les princeses? Sí? I tu t'imagines amb aquest vestit? Sí. Potser et quedaria una mica gran, no? Escolta, com ha anat el poema? És molt fàcil, difícil? Fàcil. Sí? Ah, molt fàcil, no? Quant de temps t'ha costat aprendre tal? Molt. Molt, sí? Hi ha alguna part que era més complicada o què? Sí. Sí? I els pares també se'l saben, no, ja? Sí. Vale. Ens el demostres? Vinga, doncs quan vulguis. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca abriràs i
i a partir d'ara coralment llençaràs. Visca la Cuca Fora de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé! Molt bé, i tant, aquest aplaudiment. Què? Ja estàs més tranquil·la? Sí. Sí? Quina nota et posaries, tu? Un 10. Un 10, molt bé, bueno. A veure què tal després, no? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, que vagi molt bé, sort. Un aplaudiment. Un aplaudiment per ella. Ai! Molt bé. Vinga, que encara tenim més. Fem cridar ara la Paula Manresa, de 10 anys. Un aplaudiment per la Paula. Paula, què tal? Com estàs? Molt bé, amb molta calor aquest estiu. Sí, fa calor, no? Sí. I pujar a la Cucafera, què? No et farà suar? No. No. No et fa por la Cucafera? No. Tu per què et vas apuntar al càsting? Explica'ns. Quina edat tens? 10 anys. Molt bé. I tu per què et vas apuntar al càsting? A veure. Pues jo me vaig enterar pel programa de festes de Sant Magí i pues jo vaig dir, mira, si ho fan una altra vegada. I pues vaig dir, pues jo me torno a apuntar. A veure si ja surt aquest any. Tu ja havies participat? Sí. Ah, ja havies participat, molt bé. Doncs ho vols tornar a intentar, no? Sí. Com va ser l'experiència l'any passat de participar? Pues vaig dir, pues jo... Jo l'any que ve me tornaré a apuntar, si està, perquè no sé. Encara tens 2 anys per davant, per si avui no surt, seguint intentant, no? Sí. Molt bé. El poema t'ha costat recordar-lo, repassar-lo, ja te'l sabies? Ja me'l sabia, no l'he tingut que buscar una altra vegada. Però l'has practicat una mica, suposo, no? Sí. Sí? Sí. I tu què diries, que el poema és complicat o no? No. No, no? No. Molt bé. De nervis com anem? Bé. Bé? Sí? Estàs tranquil·la? Doncs vinga, endavant. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral. Et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero a la bèstia. Animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Quina nota et posaries, tu? No sé, jo crec que ho he fet molt bé. No. Sí? Molt bé. Doncs veurem a veure què diu el jurat, vale? Vale. Molt bé, gràcies, sort. Gràcies. Un aplaudiment també per ella. Ah! Molt bé. Vinga, anem amb més candidates. Cridem ara a la Alma Rodríguez, de 7 anys. Què tal, Alma? Com estàs? Bé. Sí? Com va l'estiu? Fa molta calor o què? Sí. Has anat a la platja, a la piscina? Sí. I avui aquí, no? Sí. A passar la tarda? Mira, posa't més cap aquí, que fa soroll. Explica'ns tu quina edat tens. 7 anys. Tu per què t'has apuntat al càsting? A veure, explica'ns. Fa 2 anys em vas presentar i no em vas agafar i em vull apuntar aquest any. Fa 2 anys vas participar i no vaig haver sort. Sí. I el següent any què vas dir? Pues ja no vull. Sí. I enguany una altra vegada sí, no? Sí. Perquè amb 7 anys encara tens possibilitats de seguir provant, no? Anys segons si no va. El poema, tu te'l vas tindre que recordar o ja te'l sabies de memòria? Ja me'l sabia de memòria. I és fàcil, complicat? Fàcil. Fàcil, sí? Hi ha alguna part més complicada o totes són fàcils? Totes són fàcils. Sí? I de nervis com anem? Bé. Bé? Sí? Vinga, doncs quan vulguis. Endavant. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et menguis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramel llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé, un aplaudiment. Alma, com ha anat? Bé. Bé, ja més tranquil·la? Sí. Sí? Creus que ho has fet millor o pitjor que l'altra vegada? Millor. Millor, no? Clar que sí. Quina nota et posaries, tu? Un 9 i mig. Un 9 i mig? Vale. Veurem a veure el jurat. Molta sort, gràcies.
Un aplaudiment també per l'Alma. Vinga, que ens queden dues candidates més. Fora aplaudiment ara per la Tanit Nelo, de 6 anys. Tanit, què tal? Com estàs? Mira, posa't mirant cap allà. Així, aquí en el centre. Com estàs? Bé. Bé? Quina edat tens tu? En tinc 5, però n'estic a punt de fer 6. Es fas 6 enguany, no? Molt bé. I tu per què t'has apuntat a la cucafera? Perquè a la càsting? L'any passat era molt petita per apuntar-me. L'any passat no podia ser, no? Encara no tenies l'edat. I enguany has dit, doncs enguany és la meva oportunitat, no? La mama m'ho ha preguntat si volia. Ah, la mama t'ha intentat convèncer, no? I tu què li vas dir, que sí? Per què? Què seria per tu ser la princesa? A veure, explica'ns. Perquè m'agraden molt les princeses i disfressar-me. Sí? T'agrada disfressar-te? La cucafera necessitem per a que llenci caramels, domesticar-la i fer-la bona, perquè ara fa queixalades. Tu creus que això serà fàcil o difícil? Sí? T'imagines aquesta plaça plena de gent i tu damunt de la cucafera? Sí. Sí? Com ha anat el poema? Bé. És fàcil o difícil? Facilíssim. Ja me l'he pres molt ràpid. Sí? Ah, molt bé. Doncs vinga, demostra-nos-ho. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la o feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramel llançaràs. Visca la cucafera de Tarragona i visca Santa Tecla. Molt bé. Molt bé, Tanit. Què, com ha anat? Bé. Més alliberada? Ja ho has fet? Quina nota et posaries tu? Un 10 i mig. Un 10 i mig. Molt bé. Doncs veurem, a veure. Molta sort, moltes gràcies. Un aplaudiment per ella també. L'última, l'última candidata, Lucía Párraga, de 9 anys. Un aplaudiment. Lucía, com estàs? Bé. Bé? Sí. Quina edat tens tu? Explica'ns. 9 anys. Posa't més cap aquí. 9 anys. Tu per què t'has apuntat al càsting? Perquè m'agradaria ser la princesa de la cucafera. I per què? Perquè la cucafera és la meva bèstia preferida. Sí? I per què entre totes les bèsties la cucafera és la millor? Perquè llança caramels i... perquè és una barreja de tres animals. Ah, molt bé. Quina barreja és la cucafera? A veure, explica'ns. De drac, de cocodril i de tortuga. Molt bé. Això ho sabíeu tots? Que és barreja de la cucafera de cocodril, drac i tortuga? Pel seu cos, no? És forma de tortuga, per la boca de cocodril, no? Sí. I què més? I per la part de dalt de la cucafera. Molt bé. Escolta, però per a que tiri caramels necessitem domesticar-la, fer-la bona. Sí. Tu seràs capaç de fer-ho? Sí. Com ha anat el poema? Bé. És fàcil, difícil? Una mica fàcil. Una mica fàcil, no? Bufai fent polles. Ens ho demostres? Sí. Vinga, endavant. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llançaràs. Visca la cucafera de Tarragona i visca Santa Tecla! Molt bé, un aplaudiment. Què, com ha anat? Més alliberada, sí? Sí. Tu quina nota et posaries? Un 9. Un 9? Sí. Sí. I per què no un 10? Perquè no estic molt segura. Bueno, doncs veurem a veure què ha decidit el jurat, vale? Vale. Molt bé, moltes gràcies i molta sort. Un aplaudiment també per ella. Doncs moltes gràcies a tots els candidats i candidates per haver participat, per haver-vos animat a formar part d'aquest càsting. Tots ho han fet molt bé, per tant, un aplaudiment per tots ells. Ara el que farem és donar 5 minuts al jurat perquè puguin acabar de deliberar i fer la suma de puntuacions per rebre la classificació final. I de mentre el que faré és demanar a tots els candidats i candidates que pugin a l'escenari per fer una foto de grup.
Mira las cámaras. Sí, por aquí. ¿Una cámara? Venga, a ver. Anda, te va, che. Ok, ya va. Vale, vinga, el jurat ja m'ha donat la classificació. Com ha anat la classificació, com ha anat la puntuació? Ha sigut fàcil, difícil? Expliqueu-nos una mica. Bueno, en general no ha estat fàcil. En el cas dels cavallers era potser més, perquè, més fàcil perquè no hi havia tants candidats, però en el cas de la princesa ha sigut més complicat. Ha hagut molt de nivell. M'ha sorprès molt perquè en moltes participants no hi havia nervis i té molt de mèrit per l'edat que tenen i ficar-se davant de tota aquesta plaça i després acabar ficar-se amb la plaça encara més plena, no? I a sobre, estan a sobre de la cucafera. Així que enhorabona a totes les participants, a la guanyadora, que ara ho anunciarem, i res, si no ho aconseguiu el pròxim any, i molts ànims. Vale, doncs molt bé, moltes gràcies al jurat, un fort aplaudiment també per ells, per la seva participació, i ara doncs cridem a tots els candidats que pugin a l'escenari per conèixer doncs aquest veredicte. Un aplaudiment per tots ells. Dos cavallers davant, perquè primer anem a conèixer qui dels dos doncs és el cavaller enguany de la cucafera. Com ho portem? Bé. Amb ganes de conèixer a veure qui dels dos és el cavaller, eh? Sí. Amb elles pues, hi ha més varietat, vosaltres és un carrer. Sí. Vale, molt bé. Doncs, en aquest cas, el jurat ha decidit que el cavaller de la Cucafera 2024 sigui... l'Edai Roig, de 7 anys. Molt bé, Edai. Què? Content? Sí. T'imagines amb aquell tratge de cavaller? No. Tu ja vas provar sort, no va ser possible, enguany sí. Sí. Per tant, animaries a que la gent que no ho aconsegueix, que se segueixi presentant, no? Sí. Molt bé. Doncs un fort aplaudiment per ell. Eric, no ha pogut ser, però te seguiràs apuntant o què? No ho sé. No, com que no? L'any que ve t'espero. Que ves vull aquí, eh? Vale. Vinga, t'espero l'any que ve. Un fort aplaudiment també per ell, que també ho ha fet molt bé. Molt bé. Doncs, els dos candidats a cavaller, poseu-vos darrere de les princeses. Perquè ara us demanaré que feu un pas endavant les tres finalistes. No, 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 totes no. Les tres finalistes, d'acord? Si no hem guanyat, no passa res. Ens tornem a presentar l'any que ve, vale? Vinga. Doncs les tres finalistes són... la Lucía Párraga, de 9 anys. Un aplaudiment. La Paula Manresa, de 10 anys. Un aplaudiment. I aquí hi ha un empate, no? Ah, vale. La Emma Noriega. L'Aroa Gironès. I l'Alma Rodríguez. Vale. La princesa està entre elles, entre aquesta primera fila de candidates, d'acord? Molt bé, doncs el jurat ha decidit que la princesa de la Cucafera 2024 sigui... la Paula Manresa, de 10 anys. Un aplaudiment per ella. Paula, t'has emocionat? Estàs contenta? Tu t'ho esperaves? Has vist? Ha valgut la pena apuntar-se o no? Molt bé, un aplaudiment per ella. I per totes les altres, també un fort aplaudiment perquè ho han fet molt bé, molt bé. Les puntuacions han sigut totes molt ajustades.
Per tant, l'any que ve us tornem a presentar, no? A que sí? I tant que sí. Molt bé, i tant que sí. Ara ja us ho sabeu, l'any que ve torneu aquí, eh? Molt bé, un aplaudiment per totes elles. Gràcies. Podeu marxar-vos? Els guanyadors, no, els guanyadors quedeu-vos. Molt bé, doncs aquí tenim a l'Edai i a la Paula, la princesa i el cavaller 2024 de la Cucafera. I ara sí, demano doncs, que pugin a l'escenari el cavaller i la princesa de l'any passat, l'Arlet Atzerà i el Max Busson per fer el relleu. Un fort aplaudiment per ells. Molt bé. Arlet, Max, com ho heu viscut vosaltres, el càsting? Molt bé. Com ho han fet els candidats i candidates? Jo trobo que ho han fet tots tan bé. És que al final estava dient a la meva mare, és que no sé qui guanyarà perquè ho han fet tots tan bé. No teníeu cap preferit perquè tots estaven fent-ho molt bé. Sí. Molt bé. Doncs mira, Max, agafa el teu tratge i Arlet el teu per fer el relleu i entregar el nou princesa i cavaller. Molt bé, així. Un aplaudiment. Molt bé, Arlet, Max, moltes gràcies per haver viscut amb nosaltres l'experiència. Ho vau fer molt bé, va ser molt guai, eh? I pues, que segueu vivint i acompanyant-nos en els actes tant de Sant Magí com a Santa Tecla. Un fort aplaudiment per el cavaller i la princesa sortint. Sí, ja podeu. Molt bé. Bueno, què? Com ho veiem, això? Mira quin vestit més maco. Sí, i a més estic sense paraules, és que no m'ho crec. I tu? No m'ho esperava. No t'ho esperaves? Sí, ho esperava. Ah, t'ho esperaves? Estaves segur? Sí. Doncs bueno, un aplaudiment per ells, eh? I tots els candidats que han participat tampoc marxeu, eh? Que ara us donarem una xapa commemorativa de la Cucafera. I els guanyadors, ja ho hem dit, a part de tindre l'experiència amb aquests tratges de ser el cavaller i la princesa de la Cucafera Baixa 2024, doncs també tindreu la xapa. Tenim un regal per part de la pastisseria Velvet, sisplau. Un obsequi per ells dos. Un aplaudiment. El Marc explica'ns què els obsequiem, explica'ns. Hem afegit aquí unes capsetes de bombons, uns pedruscos, uns carquinyolis i no sé si alguna coseta més, no me'n recordo. Ho hem preparat, que ara estem de vacances. Molt bé, doncs moltes gràcies a la pastisseria Velvet per aquesta col·laboració. Quin munt de coses us ho porteu, eh? Perquè ja... Us agraden els dolços? Sí. I a més tindreu també un val, un xec regal per part de Mercats de Tarragona de 30 euros per canviar el mercat. I ara us donarem la xapa igual que a tots els participants. Amb ganes de viure l'experiència? Sí. Us esperem, eh? Vale. Farem assajos i tot. Vale. Molt bé, ara sí, un aplaudiment per ells. Ai, clar, i us esperem el 14 de setembre aquí a la Cucafera Baixa. I moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat, per haver assistit, per haver participat i, com dèiem, doncs, els candidats i candidates l'any que ve, novament, més sort. Moltes gràcies.